Bé, avui és un gran dia, som aquí a l'estació de Sants, aquest és l'accés, l'únic accés que hi ha entre la xarxa de metro i l'estació de Sants. Aquest accés ja fa 8 mesos que no hi ha escales mecàniques. Ho vam denunciar al desembre, ho vam tornar a denunciar al març, ho vam tornar a denunciar al maig i en plena campanya electoral també, i no ens en vam sortir. Finalment, sembla que avui les coses comencen a canviar i estem contents. Adif va dir que era molt complicat perquè necessitaven canviar tot el sistema i que per això no ho havien fet fins ara. Sembla que en 24 hores està pràcticament enllestit. Doncs fantàstic, ens n'alegrem molt i esperem que molt aviat tota aquesta gent que puja amb maletes, gent gran, nens petits, no? Carregats per agafar els seus trens i tal, doncs tota aquesta gent finalment puguin utilitzar les escales mecàniques com passa a qualsevol ciutat del primer món. Però bé, l'alegria no és mai completa a casa del pobre. I aquí tenim les altres escales també, bessones amb les que hem vist abans, que encara estan empantanegades. Esperem que també es decideixin i algun dia descobreixin que potser en 24 hores també les poden arreglar. Per tant, li demanem a Adif, que és el govern espanyol, que hi posi la mateixa celeritat que sembla que ja hem posat en les últimes 24 hores a l'altra banda d'aquest accés, i també li enviem còpia doncs, a l'alcaldessa de Barcelona, que sàpiga el que està passant a la seva ciutat, que ajudi, i a veure si entre tots ho resolem i la gent doncs, pot viure en una autèntica ciutat desenvolupada, còmoda per a tots els seus veïns i visitants.